jo us recomanaria la Gent Díaz, l'escriptora local, a més és molt jove i ja porta no sé quantes novel·les, i ara ha publicat fa uns mesos Mare i filla, que és la primera novel·la en català, publicada per Amsterdam, el segell, i ara ha sortit en castellà, per aquells que em costa una mica el català, doncs també l'ha publicat en castellà. I també recomano l'Agustí Vilà, mira, el tenim aquí, Grans abans d'hora, també publicat per Amsterdam, ara llibres, que a més va ser Premi Roc Boronat, i la veritat és que és molt recomanable, i surten gent de Sant Feliu, cosa que també, i llocs de Sant Feliu, que fa gràcia. Tenim el Pere Cabaret, no sé si el coneixeu, que ara mateix no sé si tinc... els últims llibres que jo conec de juvenil que ha il·lustrat és Altes aspiracions i Un delegat increïble, que ho edita l'Estrella Polar, i que estan molt bé. La il·lustració és del Pere Cabaret i estan molt bé. I bueno, he il·lustrat més coses. També per la Lola Casas. Sé que hi ha diferents llibres d'ell que també he il·lustrat i m'agrada molt. També hi ha la Núria Feijó, que bueno, ara no sé si està fent alguna cosa, però també tenim algun llibre d'ella i també m'agrada molt com il·lustra. Són estils diferents, però molt bé. Hi ha la Maite Carranza, que és escriptora de Sant Feliu, i ara mateix crec que són els que conec. Us recomanem també un llibre de poesia infantil que s'acaba de publicar recentment, de la nostra Joana Raspall, es titula Olor de maduixa, i com que els seus poemes sovint estan plens de flors, de fruits, de natura, en Josep Maria Eloi, expert en la Joana, ha fet aquest recull de més de 100 poesies il·lustrades per l'Anna Clariana, amb unes il·lustracions precioses que acompanyen a cadascuna de les poesies.